Hosting Pizza Jet to Holiday. I avui hi ha descompte per discapacitat. Quantes més rodes, més difícil t'ho posem per pujar a l'avió. Hem canviat de porta d'embarcament, però només ho hem avisat per megafonia, així que si perds el vol per sorda, te jodes. Avui parlem de viatges, a.k.a. l'escape room habitual de les persones amb discapacitat quan volen fer turisme. Benvingudes! Ens acompanya la Marta, la Nina i el Luca. Hello! Esperem que tingueu moltes ganes de moure-us perquè se viene un capítol mogudet. Nina, quantes vegades t'ha arribat la cadira amb destrosses? Unes quantes. Sí? I això que em moc bastant, així que em cago en tot, sovint. Sí, no? No es poden comptar amb els dits de les mans. No, sobretot perquè... Aviam, sense No anar té molt mai. lluny, el dia que em vas venir a veure a Eivissa, Sí. te'n recordes? Què No. va passar? Què va passar? Te'n recordes? Que em va venir... Vas venir amb... Bueno, no direm l'aerolínia, no? No. Però bueno, ens podem imaginar. Vas venir i et va arribar la moto, una banda, una cantonada, rebentada. En sèrio, Jo és que ho tinc tan normalitzat, jo crec. És que... Sí, És que tampoc t'hi fixes mentre funcioni la moto. Total, jo només Endavant. poso la clau, encén, funciona, vale. No, Pues ja que vam està. haver de muntar la banda que hi ha, la vermella que tens a la Ah, és moto, que la vaig veritat. haver de muntar i tal. Bueno, això és com a la veritat. pel·lícula de Cars, no? El No, perquè- Tom Mate, que quan més bollos té, doncs són més històries a Més explicar. històries, més experiència. Los más picatetes. Referents. De verdad. Bueno, són bons referents. Però no és veritat, perquè ho van col·locar malament. O sigui, van intentar-ho posar bé i no encaixava i ho van deixar allà caient-se. Perquè I la per van sort- desmuntar. Clar, perquè comprovar si la bateria era la liti, suposo, o seca, i Perquè no es fien de la teva paraula. mai. Vale. Però tu vés a viatjar a altres països i explica'ls-hi també, en anglès o en neerlandès, per exemple, Ostres. perquè Schiphol és un percal, l'aeroport. La Perquè- Schiphol ja és una cosa... Encara que tinguis documents, No se'n fien. Sí, això jo crec que ho hauríeu d'explicar perquè jo crec que hi ha gent que potser no té ni idea del que estem parlant. sí. Clar, De documents, quin és de el- bateries... O sigui, Quin és el El procés protocol, per fer Sí, el fes check-in? com un get ready with me. No, en català. versión viaje con mi moto. Vámonos de sí. viaje. Acompáñame. Un día de viaje conmigo. Un vuelo de mierda. No. Aviam, jo he de dir que vaig bastant tranquil·la, que sé que hi ha molta gent que pateix molt, Sí. però jo m'ho prenc amb molta filosofia i, bueno, I si no arriba, doncs ja tornaré. si perdo el tren o el vol per Doncs impuntual, ja, doncs No em per queda cap una altra nit, cosa? em queda una nit més del destí. Quina pena. Quina llàstima. Tomàs. llavors tu vas a l'aeroport i què fas? No, jo vaig a l'aeroport. Llavors, primer de tot, vaig com a facturar la meva motoreta, Mhm. perquè passa com una maleta. Aleshores, han de comprovar, em pregunten sempre el protocol, no? La bateria seca, jo abans ja que m'ho diuen, és seca. És seca? Sí, és seca. és a dir, és que Tu ja saps el discurs. Sí. sí, Ja saps el però m'ho han formulari. de preguntar igualment. Llavors tornem a dir el mateix, bueno, és igual. Quines Llavors, coses solen demanar? Quan La pesa? bateria? Quan pesa? Quantes parts té, Quantes parts té? amb quantes es pot dividir i I si portes droga? Això no ho pregunta ni per això. Després aquí em passen un paperet per la motoreta, Sí, no? que a vegades penso, si a l'endia anterior li he anat a una ràbia o alguna cosa, penso, ui, encara podria sonar. Sí. Però no, bueno, jo ho he pensat alguna vegada i, bueno, no ha sonat mai, Per sort. per sort. Total. Encara. De moment. Doncs, vale, concentrem-nos. La meva motoreta pesa uns 45 quilos. Llavors, depenent del que pesa, suposo que ho diuen perquè necessiten 2 persones perquè la portin després a la... Sí, a la bodega o... Això, Mm. de l'avió. Llavors, depèn del pes i de les dimensions, necessiten més gent per portar-la amunt i avall, no? Un cop aquí vaig a l'assistència, perquè en l'assistència jo demano assistència perquè m'acompanyin fins a la porta d'embarcament, I per aconseguir una maleta gratis. també. Sí. Bueno, Si gratis, posats a dir tips... Sí. depèn de la companyia, la dia, ja. Depèn Sí, de la eh? companyia. Sí. Sí, ara us direm tots els trucs secrets que tenim nosaltres. Sí. I no tan secrets. Exacte, no, però la cosa es complica a vegades.
Jo sempre, bueno, és igual, no direm companyies, però acostumo a viatjar amb una companyia que el logotip és groc. No direm companyies, però ho direm, vale? Aquí em deixen portar una maleta. I a la blava no. Quan No. sol·licites l'assistència? A la blava ja he insistit, No, a la blava no es pot. Ah, sí? però fent pena, eh? Ja, i perquè vas amb I cadira a vegades he de tal. plorar i tot. Traient els teus dots d'actrius, saps? En plan... No, però perquè és Aviam. normal, a veure, també heu de facturar més coses, no només us esteu clar. viatjant amb roba, 100%. esteu No. viatjant amb venes, amb medicaments, Total. en el teu cas tisores a vegades per tallar aquestes venes, que també és un Tinc percal una per sort. passar-les. 6 hores, Les, sí. les tisores, Les venes, que no les venes. que també les venes. Uau. Que a vegades també, segons el procés, et donen ganes de tallar-te les venes en horitzontal, no en vertical. Una mica. Uau! No, però, M'he passat una mica. És episodi de Sou. no, però hi ha moments d'impotència que realment Sí, no te les talles, però penses, ai, una altra si cosa. tingués una tisora, que la tinc, li Tallaria tallaria més. l'altra. Sí, sí. En comptes de tu flagelar-me, faria la justícia social, no? Total. Ai. Però bueno, és igual. És que hi ha gent que de debò és que no té... El sentit comú no són el té. Però bueno, sobretot amb la bateria, no? Al final, jo sense aquest vehicle jo no em bellugo, no puc moure'm. I el tracten sovint com si fos una maleta, com si fos un bulto qualsevol. I no, se n'ha en compte. Clar, perquè a vegades el llencen. Clar, a vegades me'l donen, me l'enxeguen com si fos una maleta, pel mateix lloc, per la mateixa via. Aquí es trenca, aquí es pot trencar. De fet, Però la com motoreta l'article està que mig has llegit, trencada. Que inclús, ojo, les maletes jo crec que les haurien de manipular amb una mica més de carinyo, eh? Totalment. Una cosa és que apareguin per la cinta aquesta, però a vegades quan estàs pujant a l'avió i veus com les tiren, dius, és que sembla que ho facin amb ràbia, tio. I Ho potser fan així. tens coses delicades o tens, jo què sé, tens això, estris, eines que necessites, o gotes o el que sigui, o potser tens algun regal que has comprat. Clar, un souvenir de Nàpoli, t'endús un limoncello i ra! Ciao. I vamos, la fiesta del licor. Però això que dius que el vehicle s'ha de... O sigui, un vehicle que algú depèn d'aquest vehicle s'ha de tractar amb molta més cura. Encara I de fet, més, això, que ho vam parlar, li va passar al noi aquest que es diu Edgar, que va explicar que a Tòquio li va arribar la cadira elèctrica completament rebentada Hòstia, sí. i no es podia moure. O Bueno. sigui, literalment, i el van deixar com tirat, en plan, no tenien cap solució, no portaven ni un electricista, algo havia passat amb els cables, al desmuntar-la també el mateix, tema de les bateries, Ni que cas. no li feien ni cas, Que heavy. i li va arribar, imagina't, després de no sé quantes hores de vol, perquè aquest noi era de Madrid, crec, és de Madrid. I a sobre que la companyia no se'n faci ni càrrec. Exacte. Que renti les mans i que diguin, bé, precisament que no és una empresa petita, que són companyies amb molt de múscul, que tenen molta pasta. Vull I dir a més que estàs a Japó, estàs a 19 hores en Ja. vol És una locura. del teu lloc d'origen. O sigui, com tu fas anar allà per trobar una cosa que et suplanti les teves les cames. teves cames, sí, és molt heavy. 13.000 euros de No. cadireta, també hem de dir, eh? Què? És Sí, heavy. Això és el que dic. És heavy. Molt Sí, fort. sí, molt heavy. No, però és això, llavors hi ha molt poca empatia i molt poca responsabilitat davant d'altres realitats, no? Que necessiten d'aquest vehicle per viatjar i que tothom té aquest dret a moure's, no? I a Sí. viatjar i a fer turisme. Llavors, clar, depèn dels aeroports, la logística és diferent. A Londres, una de les primeres vegades que vam viatjar, me la van entregar trencada. I vas ser tu amb el papà, amb un destornillador, no sé què vau fer, que la van arreglar, però... No em diguis tu? Soc manetes, eh? Sí, Sí, per molt que no ho sembla. sembli, sí. Però Se'm dona sí. molt bé els treballs manuals. Sí, t'anava a dir, les manualitats. Sou el teu. No, però t'ho juro. Sí, jo vaig créixer veient Art Attack. Ja veus, programón, eh? Manites. Literal. Sí. Bo, Doncs això panonetes. m'ho he endut del meu pare. Molt bé. Doncs això, i a Schiphol, per exemple, que jo hi vaig sovint, també, no? Allà l'assistència m'ajuda, però sempre em desmunten la motoreta, no em permeten anar fins l'accés de l'avió amb l'escúter, és a dir, em fan canviar amb una cadira de rodes, ells s'emporten la motoreta, analitzen la bateria, que no sigui de liti, que no hi hagi una bomba, que no pugui explotar, la passen per no sé quantes màquines, bueno, i a mi me la tornen quan ja he arribat aquí. Llavors tu entres a l'avió, algú t'ajuda a caminar fins al teu... Clar, jo normalment l'ideal seria arribar a la porta de l'avió amb la meva motoreta. Allà l'assistència s'endú la motoreta
però primer m'acompanya fins al meu seient amb una Cadira. cadireta més estreta. Una cadira estreta que passa entremig dels dos... Sí, del dels passadís. seients, sí. I acaba pel passadís, exacte. Llavors m'acompanyen, em deixen les meves coses i després se'n van i s'emporten la motoreta meva a la bodega. Això seria l'ideal. Jo em quedo amb les claus, llavors quan jo arribi, l'ideal també seria tornar a trobar-me amb la motoreta a la porta de Just l'avió. sortir de l'avió. Però això no passa, no? No a tots els aeroports. Bueno, Però sí que passa alguna vegada? Sí, Sí. sí. Vale, vale. Menys a Holanda, que no sé què els hi passa, ja que no ho entenen. però sí que has d'avisar molt... Bueno, i has de dir-ho de manera reiterada. Ho dius als pilots, ho dius a la gent de terra, ho dius a tothom. Clar, aviam, jo quan vaig sola no ho faig, això. Vull dir, són els papàs que s'agobien un munt. Clar, jo vaig molt tranquil·la i penso, bueno, on anirà la motoreta sola, eh? Sense mi? És a dir, Sense les claus. La motoreta no Sense les funciona claus. sense mi. jo vaig molt tranquil·la i, bueno, ja quan hem aterrat dic, bueno, estoy aquí, però a vegades, com no surto sense no m'ajuden, a vegades penso, ai, hay alguien ahí. I tu, Ah, hello! ostres. És que està tan poc preparada l'estat. És molt heavy els protocols, vull dir... Llavors, a vegades jo ho faig especialment, aviam què passa, no? Si no dic res. Sí, a veure on em porten. Sí. En plan, noche en el museo, però nit a l'avió. En plan, Un què escape passarà room. avui? I després em diuen, quan em assec, em ve la safata o el safato i diu, bueno, que sàpigues que si passa alguna cosa, seràs l'última en sortir. Dic, vale, seré l'última en morir, també, no? O la primera, que clar, tranquil·la. Llavors, que la teva acompanyant, si necessites alguna cosa, això m'encanta. Si tens fred o alguna cosa, que aquí dalt hi ha els conductes, pots regular-ho. I dic, i com arribo jo aquí? O si ens Clar. vols avisar, apreta aquest botó. I com? I el teu acompanyant no vaig sola. Bueno, doncs la persona al costat li preguntes. És conya. Sí. Clar, a veure, si vaig sola... Que fort. Clar, no està preparat per persones que no arribem, que està una mica alt, vull dir, una Sí, persona sí. baixa tampoc arriba. No, ho hauríem de posar just a la O part de darrere del seient, seient, sí. I dic, bueno, jo ja sé el discurs, però clar, està molt mal fet. Jo crec que tothom hauria de viatjar algun cop a la vida amb alguna amiga o acompanyant algú que anés amb cadira, o fins i tot ells, o sigui, un mateix fer-ho. O amb un carrito de bebè, perquè la gent vegi lo complicat que és. Tu imagina que estàs viatjant, et guarden el carrito de la mateixa manera, t'agafes el nen o la nena i arribes al destí i no tens carrito. Els bíceps que se't queden al cap de Total. setmana, vamos. Saps què em va passar a mi? Jo vaig tenir una dona amb epilèpsia a un vol. I que jo estava sentada i la dona que tenia havia de passar per sobre d'ella. O sigui, saps allò que arribes, diu, ai, vaig jo a la ventana. Ella no es va aixecar, diu, passa per sobre. I jo, vale, doncs nada, vaig passar per sobre i després vaig veure com les azafates i els azafatos venien tota l'estona a dir-li coses i després em va dir, no, és que tinc epilèpsia. Perquè li va picar un mosquit. Això és altre tema, algo molt random. Hòstia. Però que li donava els atacs al sortir i al... O sigui, al El aterrar i el sortir. Uau. Sí, al sortir i a l'arribar. I clar, érem ella i jo. I quan li va començar a donar l'epilèpsia, la vaig agafar perquè s'estava xocant. O sigui, molt bèstia. Hòstia. O sigui, la vaig agafar, haver d'agafar jo, rotllo, al cap, tant a l'anada com a la tornada. Hosti, tu creus que hagis d'estar... Vull dir que molt bé per tu, en plan, molt bona persona eres. Però és que o sigui, no hi havia Però cap que no mena hi de hagi protocol per ningú. això. I al sortir, que ella estava just... O sigui, que a la terrata, ella també encara estava... Que Clar. se li estava anant a l'atac, però que encara no estava tornant a ella, no? A la baixada també li vaig agafar, que va ser quan li va donar l'atac més bèstia. És que literal s'estava fent mal, o sigui, era molt fort. Que fort em sembla. I al sortir... Però l'epilèpsia s'atura sola? No ho sé, és que estic molt poc informada, però només li donava, o sigui, li provocava el moviment fort de l'avió. O sigui, situacions amb molt d'estrès. Sí, i potser algunes turbulències, però en el meu cas, quan jo estava amb ella, va ser només al sortir i a l'arribar. I això, em vaig esperar amb ella que sortís tothom per acompanyar-la, però llavors van venir a l'staff i la van agafar, vinga, camina. I la tia encara estava així i es va caure. I jo, Ui, o sigui, un drama. que fort em sembla I no em van això. deixar, rotllo, explicant i ajudant i res, i em vaig haver d'anar perquè no volia veure. O sigui, va ser molt bèstia. Em sembla molt fort. A això. on estaves? A on anaves? Era un d'aquests viatges que tornava als Estats Units.
un d'aquests vols de connexió, i la noia estava intentant parlar, però a la vegada li estava venint, en plan, està intentant com donar indicacions, Comunicar. però li estava venint a l'atac. Ho trobo fortíssim. O Molt sigui, bèstia. aquests casos no pot ser el primer... Vull dir, era impossible que fos el primer cop que els hi passava això. És tan senzill crear protocols. O sigui, és tan senzill. O la cadira de rodes, aquesta. No li van portar Clar, que li la van port, fer caminar. clar. Ho trobo fortíssim. I és que ja entre els asientos... És que Mare meva. I això que has dit, allò del mosquit, potser era l'enfermetat de Lyme. No sé si us sona. Lyme disease. Sí, Lyme disease. Sí que a vegades els hi té com molts símptomes diferents i tal, i a la majoria de gent li agafa per la picada d'un mosquit o alguna cosa així. Sí, un mosquit contaminat amb l'enfermetat. El Justin Bieber crec que la tenia. Ui. Sí, el presentador de la Ruleta de la Suerte crec que també la va tenir, i com que ara estan trobant més, com es diu això, més procediments per curar-ho, més tractaments. Ui, que mal rotllo. Però que al principi, sí, jo vaig conèixer un noi fa com 15 anys o així. Però què et fa? És que crec que t'afecta moltes parts del cos. Els ossos, les articulacions, i et deixa com, o inclús l'estómac, vull dir que et rebenta, vamos, i se sap poc perquè és nova, però sí. En fi, que fort, no sé, jo penso que no costa tant de crear protocols, dissenyar, i després aplicar-ho. Ostres, el segon cop que ho apliques tu ja veus quines coses fallen i quines no. No sé, potser soc molt optimista jo, o és que potser... No costa tant. Jo penso que no. Jo penso que hi ha coses que són més fàcils. I uns principis bàsics d'educació al personal i a l'assistència, perquè al final t'hi trobes. 100%. En el teu cas, Sí. quan viatges, tu ens expliques que el tema dels cartells és molt important per tu. Sí. Clar, jo, estant cega, vaig viatjar només d'Estats Units cap aquí, perquè jo vivia allà, i com els 3 mesos de tenir l'accident va ser quan vaig venir. A part de tot el tema mèdic d'estar a dalt de l'aire, que sí, la pressió, perquè jo estava en un moment molt delicat, la pressió, que et pot pujar els ulls, que estiguin superben hidratats, tot això, la meva experiència va ser bastant bona, perquè vaig demanar assistència, i a part jo anava acompanyada amb la meva parella, i va venir algú a buscar-me, em van portar amb la cadira fins al final de l'avió, llavors va ser com bastant bona. Arrel de fer fam trips, un fam trip és això, ho parlàvem l'altre dia, i jo pensava que molta més gent ho coneixia, però es veu que no. Un fam trip accessible, en aquest cas, és un viatge que organitza ja sigui un govern o una ciutat, alguna entitat, com per promoure l'accessibilitat a la que han estat treballant a la ciutat, no? I llavors jo n'he fet bastants perquè, bueno, com a treballo amb xarxes i tal, doncs com per donar-li veu i també per donar el nostre punt de vista, no? Llavors, he pres bastant això i em fa molta gràcia. Clar, jo diguem-ne que he vist, tampoc vaig viatjar tant durant l'any que estava cega perquè estava molt centrada en reprendre la meva vida, no? I després ja no em va donar temps, gràcies a Déu, gràcies als meus metges. Però el cas és que, diguem-ne que he tocat com les dues bandes. Clar, és com diferent, és bastant diferent, les coses que necessites quan ets una persona cega total, que quan tens una discapacitat visual, més amb resta visual. Clar, quan tu estàs cega total, pots viatjar sola. Jo conec la Maria Petit, no sé si la coneixeu, és una tia molt maja. Ella ha marxat sola. Després allà, al destí, crec que va trobar-se amb gent que l'acompanyés, Segurament, jo cega no viatjaria, perquè, clar, quan tu estàs cega, jo quan em movia per la meva ciutat, per Terrassa, jo tenia les meves rutes definides. Jo havia d'anar diversos cops amb algun acompanyant a definir-me les rutes. Vale, aquí hi ha un encaminament, que són aquestes ratlles que hi ha al terra, que fan servir les persones cegues per situar-se amb el bastó, no? Aquí hi ha un encaminament, però hi ha molts carrers on no hi ha res, o hi ha un encaminament que et porta a un forat, saps? Llavors, tu has de trobar com les teves tècniques. Aquí tinc una paret, quan arribi aquesta brossa giro a l'esquerra, faig en diagonal. Llavors, clar, tu quan arribes a un país nou, en 4 dies que estàs visitant no et dona temps de fer això. Per tant, de normal, la majoria de gent cega viatja acompanyada, però això no vol dir que si tu estàs a un hotel, tu necessites tenir totes les comoditats possibles. I, per exemple, la gent es pensa que accessible és arribar i que a la teva habitació d'hotel, allà al costat, hi hagi el número en braille, no? Primer, jo com collons sé que allà hi ha un braille, que vaig tocant-ho tot i m'emmerdo les mans de brutícia, doncs no. És molt més accessible que hi hagi un personal format, així com si arriba una persona que parla anglès, la gent de l'hotel ho sabrà, vull dir, sabrà una miqueta d'anglès, com pot ser que jo arribi i la persona no sàpiga guiar-me. És tan fàcil com intentar
dir-ho com per una persona amb discapacitat, no? De dir, val, gires aquí a la dreta 90 graus, tires tot recte, com uns 10 metres, arribaràs a una cantonada, si just allà gires a l'esquerra trobaràs un ascensor i a l'altura del teu pit tens un botó. Això és molt més accessible que qualsevol cosa en braille, que també és necessària, però amb la tecnologia no tant. I m'estic enrotllant bastant, però és que és Superinteressant. Que interessant això. t'acompanyi directament a l'habitació, que et digui, mira, aquí tens el telèfon, Sí. per si necessites alguna cosa, no sé què, no sé quantos. Clar, que et faci un house tour, perquè tu quan arribes a un lloc d'entrada tu has d'aprendre, però després t'ho prens ràpid i si a tu t'ho expliquen tot i tal, com més sota control ho tinguis tot, més independència tindràs. I, evidentment, per moure't per la ciutat, o vas amb algú, o vas amb apps d'aquestes. Hi ha una app que es diu Lazarillo, per exemple, que és com un Google Maps, però rotllo accessible, o bueno, per discapacitat visual. Llavors, encara que en alguns moments tal, tu en el moment d'intimitat tu vols estar a l'hotel i tu vols poder anar al lavabo sola, o agafar el telèfon i trucar sola si necessites alguna cosa, no? Llavors, per una altra banda, la discapacitat visual, clar, és un abanico tan gran perquè hi ha gent que potser veu rotllo, com es diu això? Li falta molt camp visual i només veu un foradet pel mig. Llavors té com molt poca mobilitat, hi ha gent que té molta fotofòbia, però al final les coses estan clares. El disseny és maquíssim, ens agrada tot l'estètica, però no pot anar per davant un cartell maco que no es vegi una merda. L'exemple que poso sempre és no em posis unes lletres grogues amb un fons verd pistatxo, perquè, carinyo, això no ho veu ni una persona de 25 anys amb 3 de miopia, saps? Llavors, són petites coses, el tema de les llums en alguns llocs, són petites coses que jo a vegades he arribat a un aeroport i està malament situat, o per exemple, a una discoteca, que això és el que dic sempre, o un restaurant, posa'm el cartell de lavabo enorme, sisplau, que jo ho pugui veure, que jo m'hagi de fer 10 putivueltes pel restaurant per trobar el lavabo, tio. És que em fa molta vergonya. A vegades ho passo fatal, en plan, a vegades dic, és que ja n'hi vaig a pixar per vergonya. Però, en fi, té històries, sí. El tema de, per exemple, Nina, que parlàvem, i de busos, metros, trens, que a vegades quan anem amb ella hi ha llocs que no podem parar. Perquè no hi ha... No, sobretot al metro de Barcelona, que no totes les parades són accessibles, no en totes hi ha metro, no en ascensor. La de Madrid és molt pitjor, tu has estat, Bueno, no? perquè el de Madrid, tipus, vas molt avall, són com un parell o tres de pisos. I la de Londres ja ni parlem. No, Si tu hi ha parades... Sí, per bus. Jo no agafo el metro, agafo el bus. Bueno, el bus, si funciona la rampa. Ja, i el bus, Exacte. tu te'n recordes el dia que vam anar al Cruïlla? Sí, és veritat. Que vam sortir del Cruïlla, ella anava amb la moto, arriba el bus nit, i la rampa, ui, no funciona. Doncs entre jo i 5 borratxos més pujant-la amb la motoreta, rotllo, el sillón de la reina. I guapa, i guapa. O sigui, una loteria, és del plan. Què passarà? No, és que és això, i per tant, el que dèiem del disseny també, no? A vegades el que es creu més accessible s'acaba cagant en la solució. És molt millor que siguin manuals, les rampes, que al final és desplegable i no hi ha opció a que s'espatlli, perquè s'espatllen, perquè a vegades no s'utilitzen, a vegades, doncs, a saber, mil coses poden passar, i llavors, doncs em passa això, no?, que si hi ha persones, bé, però moltes, a mi em va passar una vegada que l'autobús va passar de llarg. Oh, wow. I els taxis. Oh my God! Agafar un taxi amb la Nina és impossible. El taxi és molt fort. Sí? Bueno, sí, has de fer una redada. Has de fer en plan parar-te així davant del taxi, en plan, no nos moveran fins que entri. No, però et passen, o sigui, per la cara, Que fort! Fas així, ves, no, és que no m'entra el cotxe. Clar. Que no, però si entra a la teva veïna aquesta, que s'està a punt de trencar en El fettuccini, el Hyundai, el meu cotxe. El teu cotxe. Ai, poverino, si és moníssim. Que és una boleta, si entra allà, entra tot arreu. Exacte. Clar, perquè o sigui, es pot desmuntar per peces, li treus el seient, li treus la bateria, li treus El tema és que no la volen fer. veuen i marxen. Un dia Es que vam donen a la sortir fuga. de l'input, que vam estar una hora... Bueno, tu te'n vas anar i jo me'n vaig. Vam sortir i allà estaves encara, una hora més tard. I una noia que treballava És veritat! al lloc... La cambrera del japonès de Valldoreix, del Momotaro. Sí. Promo. Bueno, I us va portar ens va a portar casa? ella. Que mona. Sí, Hosti, això m'està... És que és perquè molt... es va cabrejar i vaig dir, és que no ho puc creure, no sé què.
ja us porto jo. És molt fort, és Molt clar, això, fort. però clar, com ho denuncies? Com aquesta persona al final Doncs li s'estalvia... agafes la matrícula. matrícula i ho denuncies. Doncs això ho haurien de fer i al final una mica d'empatia de dir, tio, també tens dret a arribar a tot arreu. A mi també m'ha passat d'anar amb gent que anava amb gossos guia, que estan... O sigui, és totalment permès que pugin a avions, transport públic, restaurants, i m'ha passat d'anar amb algú, entrar a un restaurant i dir, no, aquí no es pot portar gossos. I jo, no és un gos, és un gos d'assistència. Ja. Aquest gos és els ulls d'aquesta persona. Per llei estem obligats, o sigui, ens has de deixar entrar amb el gos. I a taxis també ens ha passat de que passessin de llarg i jo igual, en plan, m'empara de... Uau, és que és molt fort. No, i tot i parar-los, Taxi. Clar, Sí. total, però tot i així, esperant que t'agafi, que vull que l'home, doncs mira, et vulgui agafar. La gent veu una complicació, veu un conflicte, Sí. intenten evitar el marro. Per tant, Jo quan vaig es donen a la sola- fuga, prefereixen evitar-ho. Clar, I en veritat no es preocupen. Totalment. No són una prioritat. jo quan estic sola i vull agafar un taxi, en altres països també sobretot, que el taxista evidentment em veu i no vol parar, i dic, no, sisplau, no sé què necessito ajuda, bla, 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 obro la porta i em m'aixeca dins. I ja no em pot fer fora. Vull dir que... Llavors li dic, mira, saps, això ho pots posar al maletero i cap perfectament, t'explico com es desmuntes. No tienes opcions. Clar, perquè si estic a dins asseguda, és a dir, no... Què faran, putxar-te? Exacte. Ja. Quin seria, per exemple, un país que digui, ostres, està superben preparat o em sento còmode per X, Y? És que jo d'allà on vaig sempre dic, ai, aquí estic com a casa. Vull dir, La Nina és Wanderlust. llavors, Literal, tipus, està com a Clar. casa mentre no estigui a casa. aquesta és, aquesta. Literal. La Nina se sent a casa. Però és veritat. Sempre que marxa. Jo m'he sentit molt bé, mira, a Marroc, Ah, sí. a Marrakeix m'he sentit superbé i accessible, doncs no és tan accessible. Ja. Entre les serps, els micos... Els ases, els camells, Sí, aquestes un coses. animal més. Va, no és No, gens, però- no és gens accessible. Allà vaig fer una de bíceps, vaig estar empenyent la cadireta de rodes. Sí, perquè vas anar allà, però els carrers sí que són relativament accessibles. Exacte. A dintre de la Medina? Impossible. Sí, Però jo... si hi ha motos, bicis, gent en un una metre cosa i mig. és tots els vehicles, però al terra... Bueno, És igual, És que que a mi- no és per res, però perdona que et talli. De tema d'accessibilitat, només per totes les entitats que tenim aquí, a Espanya i concretament Barcelona, tenim de les millors accessibilitats. Vull dir, Sí. ja, això sí. de tota Europa i als Estats Units és el dels llocs menys accessibles juntament amb la Índia o Roma. Ja. Però Crec vull que en dir- tenen molts, eh? Sí, però saps què No passa? només de res, sinó també d'obesitat i tal. Sí, i Els carritos del Walmart, Sí. brutals. Bueno, sí que és cert que molts establiments sí que tenen accessibilitat, per exemple, de rampes, gent amb mobilitat reduïda, cadires de rodes, però jo, persones cegues als Estats Units, en 3 anys, em vaig veure potser una. O sigui, és com que primer és la mentalitat i com està preparat tot, perquè allà no caminen, agafen el cotxe sempre, no? Sí. No és com aquí. I aquí, vull dir, ho tenim Però com perquè molt les bé. distàncies també són diferents. Exacte. Clar, aquí tenim tot molt més de la vora. Clar, la gent Mm. camina, surt al carrer, no és del cotxe a casa, casa-cotxe. Sí, Bueno, sí. tu recordo que quan vivies allà te n'anaves conduint 4 hores per sortir de festa. Ah, sí. No? A Iowa? Bueno, 4 tampoc, era una. Però sí, Bueno. sí. Però, Això és vestit, Sempre tu. m'encanta exagerar. Sí. però bueno, Que fort. Però sí, fantasia. sí, de l'estil, sí. Joder. sí, una hora. Jo sortia Hòstia, pues i m'he tornava arribat i... Déu-n'hi-do. És molt fort. O sigui, un camí d'hora, hora i mitja et semblava com poc. En plan, només està una hora i mitja. Llavors, És clar, molt jo quan fort. venia a visitar aquí i la gent, buah, és que hem de pujar a la Costa Brava, és una hora, no sé què, i jo... O 20 minuts, uf. Ja, i jo 20 minuts? 20 minuts me'ls faig amb el... Ah, completa la frase. Termina el refrán. Però sí, sí. Molt bé. No, Llavors- però... On et sents còmode, Nina? Clar, aviam, la meva frase quan viatjo és allà on hi hagi persones, jo podria arribar. Ja. O sigui, persones que tu Oh, coneguis. uau. No, Ah, persones en general. no, persones generals. Ah, vale, vale. I els desconegudes igual. Vull dir, ha de ser molt mala persona perquè li digui ai, ajuda'm a passar a entrar a aquest establiment Mhm. o ajuda'm a creuar aquí. Llavors, sempre defenc això, no? Allà on hi hagi persones, doncs, podria arribar. A Marroc, a Fes, per exemple, va ser la primera vegada que em vaig trobar que hi havia uns
un grup de nens jugant a pilota. Nosaltres volíem passar per allà i un nen va dir un moment, que passin. Mai m'ha passat, enlloc més. Que fort, eh? Bueno, és que la Nina és un imant per les pilotes. A banda d'això, De tot tipus! Ai, de petita em posaves nerviosíssima perquè no ens deixaves jugar. clar, perquè... Pues imagina't una cosa que estava jo amb tu. Jo desitjava que creixessis. I ara jo qualsevol ell, així que... Tampoc. Però m'has vingut a veure. Cert. I estava I cagada quasi igual. t'arriba una pilota. Una única pilota que se'n va a la grada a la Nina. Clar, Perquè és evident. És que és Allà on boníssim. estigui hi haurà una pilota cap a mi. És veritat. Jo vull acabar dient una cosa. Un bon gest d'una personal És veritat. d'assistència i que crec que és important i no m'havia passat mai, és que aquesta persona, quan em va venir a ajudar, es va ajupir, es va posar com a la meva alçada i em va dir què puc fer per tu per fer-t'ho més fàcil? I només aquesta frase, i m'ho va dir en anglès, però... A veure, repeteixo. Sou uns cabrons, Ja. tio. M'encanta amb el proficiency de la Nina. Horrible. Horrible. No ho direm en anglès. No, em Better work. How are you? De veritat. Vaya cabrons, com es nota que sou família, Perquè som tio. família. I és que, mare meva, si no seria denunciable tot això. Demencial. Gràcies. Però, no, Però- em sembla brutal, perquè al final és tan fàcil com preguntar. Vull dir, Total. en plan, la gent a vegades, què es pot fer, què tal? Tio, pregunta, com li preguntaries a una persona que la veus apurada pel carrer i la vols ajudar, Total. li preguntaries, punto, fin, i ja està. Total. I ho vaig agrair molt, perquè dic, mira, no necessito res, però això que acabes de fer m'ajuda a estar millor. Perquè sé que puc accedir a tu i demanar-te el que necessitis. Molt bé. I crec que és un gest molt, molt senzill i crec que es pot adaptar a moltes situacions. Que bé. I això. Molt bé, molt Brutal. ben dit, molt ben dit. Tema de tips, que acabarem l'episodi i diran, no ens han dit els tips. Tema de tips per viatjar, si demanes assistència, és que a mi m'ho va dir la Nina, perquè jo viatjo amb moltes gotes, gasses, amb els gadgets, que dic jo, no? I clar, potser necessito, o sigui, m'ocupa la meitat de la motxilla. Llavors la Nina em va dir, si demanes assistència per discapacitat visual, encara que no necessites acompanyant, t'entra una maleta de 10 quilos. Per tant, encara que no tingueu discapacitat, si teniu la desgràcia o sort d'anar amb crosses, el de sort ho dic perquè recordeu-vos que és un must cop a la vida d'anar-se'n de festa amb És crosses. veritat. Si us passa això, podeu demanar assistència i teniu una maleta Sí, més que us entra. Jo vaig Llavors, fer, és però no més sabia còmode. allò de la maleta. I no ho vas fer? No. No hay nada como tener contactos. Sí. A la Bueno, cama nunca te información. acostarás sin saber una cosa Y más. Eso es. I el got d'aigua. Sí. Que això crec Però això és per tothom. Però és que això... Ja, però no Però sabia que tot era i per quanti. tothom. És gratis. Això ho has de... Un got d'aigua és gratis. Tu ho has de Correcte. provar a tot arreu, però és que inclús És a un bar, obligatori. Jo si vaig a un bar i veig que l'aigua val 3 euros, li dic, em pots portar un got de l'aixeta? I si no és potable, no me la portarà. Clar, per això. Em portarà d'una ampolla, que molts cops et diuen, et poso de l'ampolla. Tio, és aigua. I això de que cobrin 2-3 euros per aigua, vinga, Sí. va. Correcte. És el Doncs ha primer de que jo igual, faig. sí. Jo, el primer que faig quan m'assec a l'avió és em poso un got d'aigua amb gel. Oh, Que no falti gel. sobre. La Nina, coqueta. la puta Frozen, tio. L'esbarjo. Us tinc preparat un quiz, ¿vale? Que Uf. són res, 4 o 5 preguntes, ¿vale? Primer de tot, de cultura general, bueno, entre cometes, de viatjar. Curiosidades. En quin país es menja mico? Es menja mico. Hola. Vale, espera, tinc opcions. És saps, multiple eh? Que sí. questions. Nicaragua. A, Nicaragua. Opció B, Índia. Opció C, Laos. Vinga, vinga. Jo ja la tinc. No la diguis llavors. Si la Vale. fas. Bueno, no sé si és segur, però... Vale. Bueno, si la té la Marta estarà a Índia, no? Per què? Perquè és que he estat un mes a la Índia. Vinga, va, Tu, Luca. Nina? Jo, i bé. La B, que és Índia. Tu? Mhm. La sé. Laos, Jo dic la Nicaragua. Nicaragua. Pues l'opció correcta és la B. Sí, a la Índia? A la Índia hi ha un lloc que es diu Assam, a Dalt, que es mengen micos. Allà està. Però és que es mengen de tot. Però bueno. Bueno. Vale. De quin país ve aquesta cançó? A veure si s'escolta bé. O canta-la.
Temazo. Què és això? Després fes un Shazam, És mitiquíssima, aquesta cançó. No l'havia sentit Mítica, mai. no. No l'havia sentit Sí. mai. Jo tampoc. Del nivell de Flying Free... Bueno, no No, tant. no. No tant. Però- Vale, opció A, Hongria. Opció B, Papua Nova Guinea. Opció C, Rússia. Uah, estic molt lost, Jo també. Jo t'hagués dit Corea. La C. Bueno, digueu vosaltres. A veure, hi ha O la A o la pistes. C. En plan... Jo dic A, Hongria. Vale, Jo jo la també. C. I tu, Rússia? Sí. Pues tu ets la correcta. Oh, A veure, és super eurotecno. En Sí. plan... Clar, Sí, clar. sí. Li pagava de l'est. Bueno, però Sí. Hongria també. és que Clar, no. estava por ahí, sí, sí. Sí. Mhm. Vale, per de quin país és l'aerolínia que té un avió de Hello Kitty? Ullo. De Corea temàtica serà. Hello Kitty. O Japó. Bueno, ja em O puc sigui, imaginar. Que té la foto allà a l'avió per Què fora, dius? que els coberts són en plan... Els Que coberts et donen- creepy. que sí, que sí. No, és xulíssim. Deu ser d'algú d'Àsia, no? És espectacular. No. No. Europa. Sud-amèrica. Vale, A, Taiwan, B, Japó, C, Indonèsia. Jo dic Japó. Jo Jo també. també. Doncs és incorrecte perquè és Ja. Taiwan. Joder, estic fatal avui, És eh? boníssim. És Sí, super el Japó ja com massa evident. Sí. Ja. Vale. En quin país una Podem dir senyora... igual. Escolteu aquesta, que és boníssima. En quin país una senyora va fingir ser traductora de llenguatge de signes, De llengua de signes, perdó, i va fer veure que traduïa un discurs d'un policia a una roda de premsa que a sobre parlava d'un assassí en sèrie. I la senyora inventant-se el llenguatge. Mira, Estats Units. Estats Units, si no m'ha dit això tan quadro, ha de ser Estats Units, tio. És Estats Units? Florida, específicament. Uah, específicament. Encara més. Ah, Que i és que a clar. sobre, assassí en sèrie. Florida és on hi ha més assassins en sèrie. Què dius? Ah, Sí, sí, hi ha molts crims, moltes desaparicions. Ah, doncs hauríem d'anar És que és on estan loquíssims, té molta fama. Estan zumbaos, tio. molt Estan locos. zumbaos. Com Bueno, no les he ni de dir opcions... les opcions. Havia posat Espanya, perquè som un quadro a vegades. Sí, són molt Que persons. al capítol d'esports ja parlarem d'un quadro. Estats Units i Marroc. Sí, molt, Aquestes eren les opcions. molt persons, tots Molt tres. persons, sí. Sí, sí. Vale. Hòstia, que En bo. quin país existeix un riu tan calent que pots bullir un ou en qüestió de minuts? Ullo. Brutal, aquesta. Opcions. A, Perú. B, Egipte. C, Filipines. Jo dic A. Jo, Egipte. Sí, per millor, perquè sí. ABC. Pues és la A. Perú. A l'Amazònia de Perú. És que ho estava pensant. Molt Que bé, eh? bueno. Hòstia puta, sí, nen. Tu, guionista, estàs desaprofitat. Sisplau, els de la PM, contracteu-lo o alguna cosa. Gràcies. Vale. Gràcies. I l'última, bonus. Bonus track. En quin país es menja gelatina d'anguila? Ah, Japó. Vale. 100%. A, Austràlia. B, UK. C, Japó. Jo crec que Japó. Hòstia, és que això de l'anguila és molt típic de països del nord, eh? Del nord, així, d'Europa. Vinga, va, vaig a dir UK. Ah, jo Vale. Japó. UK, Japó, Japó. UK! Molt bé, Oh. tia! Quina remuntada. Ens hem quedat amb el moc, eh? Jo m'imagino la renta menjant... Ai, mare de Déu, és que som Gelatina d'anguila. consumidors d'anime. Llavors, Clar, el detectiu Conan, en Genta sempre pren Ai, sí, anguila. el detectiu Conan, el meu primer crush. Anem a tancar això. Anem a tancar-ho. Wrap it up. En el pròxim episodi parlarem d'un tema que ja s'ha parlat, però que és més tabú. No, que encara no ho supera. he dormit 4 hores! Anyways, És que és més tabú que els documents de l'Epstein, però parlarem igual. Vale? Vinga, ciao, fins al pròxim Fins la episodi. següent setmana. Enjoy the kiss, enjoy the kiss.